tinc aquí? Vinga, a veure si adivineu què tinc aquí. Què tinc? Ditets. Tinc ditets a les mans. Aquest dit gros d'aquesta mà era molt i molt dolent. En aquest primer dit li donava cops de puny. Pum, pum, pum. Ai, que dolent. En aquest altre dit li donava bufetades. Pa, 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 pa. Pobre dit, quin mal. En aquest altre dit d'aquí li estirava dels cabells. Sí, li estirava molt fort dels cabells. I en l'últim dit de tots li feia pessigades. Ai, que l'escanyava! Ai, quin mal, quin mal! Pobre dits. En canvi, aquesta mà d'aquí, el dit, era molt bo, molt bo, molt bo. En el primer, l'acariciava. En el següent, li donava petonets. En aquest altre dit d'aquí, li acariciava els cabells i li feia una gran abraçada. I en aquest ditet petit d'aquí, li deia cosetes boniques a cau d'orella. Sabeu què va passar? Que aquesta mare tan dolenta que els dits passaven d'ell. Però en canvi aquesta altra mà, que era tan bona, quan arribava la nit, l'abraçaven i dormia calentoneta. I vet aquí un conte i vet aquí uns dits. Si aquest conte t'ha agradat, ja saps.